Em dic Irene Muzascalpe, vaig néixer a Barcelona. Em dic Jaume Uberman, soc nascut a l'Argentina. Hola, em dic Linda Cesana, soc de Barcelona. Soc part del grup interreligiós i és una feina molt interessant perquè amalgama tots els grups religiosos que n'hi ha a la ciutat. Soc consultora de màrqueting digital, però també m'agrada dir-me a mi mateixa, ambaixadora de la cultura jueva. I llavors col·laboro amb una sèrie d'organitzacions justament per difondre el patrimoni jueu i no només passat, sinó present i futur. I ara mateix estic acabant els meus estudis rabínics a Berlín i allà vaig descobrir que casualment tot el tema del kashrut, que són les lleis dietètiques, diguem-ne, del judaïsme, que part de la meva família, per part materna, havia practicat part d'aquestes normes de kashrut i que possiblement això era un senyal de que provenien de família jueva. L'arribada dels jueus a Barcelona es pot remuntar als temps de la colònia romana. Aquesta comunitat va desenvolupar la seva pròpia estructura governamental, aconseguint un extens nivell d'autonomia, arribant inclús a administrar la seva pròpia justícia. La comunitat judeo-catalana va donar a Barcelona grans noms de geògrafs, matemàtics, poetes i filòlegs. La ciutat es va convertir en un centre important del pensament jueu a tota Europa gràcies a les figures rabíniques de l'època, que encara són estudiades, reconegudes i venerades arreu del món. Malauradament, la violència reiterada i finalment l'atac al Call del 1391 va marcar el final de la vida jueva a la ciutat i no va ser fins l'any 1918 quan Barcelona va presenciar el retorn de la comunitat jueva. 500 anys de silenci han esborrat la petjada i el llegat d'aquesta història. Afortunadament, l'Arxiu de la Catedral de Barcelona acull una de les majors col·leccions documentals medievals d'Europa. Més de 40.000 pergamins i milers de llibres. És per aquest motiu que a partir del segle IX podem començar a trobar una gran quantitat d'informació relativa a la comunitat jueva, que convivia i coexistia amb la cristiana, permetent-nos poder reconstruir i imaginar com era la comunitat barcelonina en la seva fascinant complexitat i com devia ser la vibrant vida al call jueu, els diversos oficis que desenvolupaven o el paper de les dones jueves. Però, com ha rascat aquesta memòria de l'oblit?